Jordi Canal Soler, molt benvingut a Terrícoles. Moltes gràcies. Vostè és biòleg, és escriptor i també és fotògraf. Es dedica a la divulgació de temes relacionats amb el món dels viatges i també a donar a conèixer la diversitat d'aquest planeta. Intento. El seu darrer llibre és Viaje al Blanco, último grado al Polo Norte, editat per la Universitat Oberta de Catalunya, on explica el seu viatge al Pol Nord, ara fa 3 anys, 4 anys, el 2009. Exacte. En el Pol Nord i emular els grans exploradors que ara fa 100 anys, un segle van anar-hi, és una obsessió, és posar-se a prova a si mateix. Quin és el motiu que porta? Jo diria que és una mica de tot, sobretot un somni d'infantesa. A mi, des de petit, que havia llegit les històries d'aquests grans exploradors, sempre m'havia cridat l'atenció com l'home, l'ésser humà, té la necessitat de conèixer fins als últims racons de la Terra i intentar arribar, doncs, en aquest cas, concretament empíric, que era potser el que va estar més obsessionat amb l'objectiu del Pol Nord, doncs per què decideix anar allà, no? I a mi, doncs, sempre aquest lloc, aquest punt referència geogràfica tan especial, sempre m'havia cridat l'atenció i a l'hora de llegir els llibres sempre havia pensat que alguna vegada m'agradaria poder sentir les mateixes sensacions, aquest fred extrem que hi ha, l'aïllament, el fet d'intentar anar a un lloc que encara no hi ha estat ningú. Tot això era el que una mica, doncs, a poc va anar creant en mi, potser no l'obsessió, però sí el somni o la necessitat d'algun dia poder-ho veure. Però aquells, el Nansen, el Peri, eren realment homes que es van arriscar la seva vida. Avui la tecnologia i els recursos que hi ha permeten realment que no t'arrisquis. Home, t'arrisques, però la vida potser... També és relatiu, t'ajuda a minimitzar, jo puntualitzaria, perquè sí que és cert que ara totes les expedicions hi poden anar amb un GPS que els indica exactament el punt on es troba, però també amb un telèfon via satèl·lit que el que fa és informar a un possible equip de rescat a on són. Per tant, un helicòpter es pot presentar... Pot anar-hi directe, però de totes maneres no deixa de ser que si caus en una esquerda i ningú et pot treure d'allà, encara que poguessis cridar a l'helicòpter, potser trigaria una hora en venir. Si el gran perill és caure dins una esquerda d'aigua gelada, i per tant et congeles abans d'ofegar-te. Exacte. Perquè realment l'aigua està a una temperatura menys 40. No, l'aigua no està tan freda, però sí que està per sota de 0 graus, tot i ser aigua de mar, i el problema que hi ha és que quan tu caus en una esquerda, normalment no tens les vores al costat, sinó que allò és gel molt prim, que el que fa és que hagis de començar a intentar pujar d'una manera molt més complicada, perquè també vas molt abrigat. O sigui que quan caus no és com si caus a una piscina que pots sortir ràpidament, sinó que tens una sèrie de complicacions afegides que fa que moltes vegades la gent cau i no pot sortir per si sol, a no ser que el rescati algú altre de l'equip. I vostè què se sent? Més un explorador com aquells pioners de principis del 20, un viatger o un turista? Home, el que m'agradaria sentir-me és com un explorador, perquè realment remunta totes aquelles històries de tots aquests homes que buscaven justament omplir els mapes en aquelles zones que eren en blanc, totes aquelles terra incògnita. I el que passa és que això ara actualment és molt complicat. Hi ha molts pocs exploradors, perquè realment hi ha moltes àrees del planeta que ja s'han anat descobrint. Diguem que potser l'explorador és aquell que va en un lloc on no hi ha anat mai ningú. Com a viatger sí que potser m'hi associo més en el sentit aquest de buscar, conèixer diferents parts del món, sobretot això, buscant la diversitat. A mi, en concret, aquest llibre va ser sobre el Pol Nord, però també em fascinen moltes altres regions del planeta. Sempre que vaig en aquests llocs intento captar l'essència i després poder-ho transmetre o divulgar-ho a través dels meus escrits. Vostè coneix al voltant d'una 60ena de països, dels 193 reconeguts al món, n'hi ha alguns més. Diuen que n'hi ha més, no? Sí. Però 193 reconeguts per tots els països, a Nacions Unides, més el Vaticà,
que fa 194. Aquí no hi he estat encara. Què és el viatge per vostè? Com definiria el viatge? Doncs el viatge és potser tot moviment que facis des d'un punt de sortida fins a un altre, normalment sempre sol ser de tornada, però que t'aporti alguna cosa. Moltes vegades, amb aquesta dicotomia entre viatger i turista, es tendeix a fer pejoratiu el terme turista com el que va i no s'assabenta gairebé de res, simplement veu, però després no torna a casa d'alguna manera transformat. El viatge és el que ha de transformar. És el que quan tu vas, potser vas amb unes idees preconcebudes i quan veus la realitat d'allà el que fas és tornar a casa amb aquelles idees canviades o d'alguna manera uns coneixements nous que fa que t'aportin i que el teu dia a dia llavors aquí també pugui ser diferent. I com va començar la seva passió pels viatges? Doncs va començar de molt petit, tant a través de les lectures, jo soc un fan de Jules Verne, per exemple, o de tots aquests llibres d'exploració, tant del Pol Nord, dels llibres d'exploració africana també, i tot aquest viatge que llegia en aquestes històries també m'impulsaven una mica a voler viatjar, i vaig tenir la sort que la meva família es va comprar una autocaravana i ja de molt petits vam anar a fer viatges per Europa, sobretot. Vam arribar fins al Cap Nord, per exemple. I això, mica en mica, va anar quedant-se curt. Al final volia conèixer una mica més i llavors vaig fer el salt, tant físic com en la distància, vaig saltar l'Atlàntic i vaig anar jo sol a conèixer Alaska, que era també un d'aquells referents que tenia a nivell de novel·les. Clar, més literàriament Alaska és un... Tot Jack London m'encantava i volia seguir tota la traça dels buscadors d'or que des d'Alaska van travessar fins al Yukon, fins a arribar al Klondike i a partir d'allà buscar l'or. I aquest viatge que va fer el 2009 al Pol Nord, com va començar? Com es va començar a gestar? No sé si és tan complicat quan un es planteja pujar, no sé, un 8.000, no? Que s'ha de preparar, buscar recursos... És tan complicat? És molt, molt similar. De fet, hi ha un alpinista, que és el Kurt Diemberger, un alemany, que una mica ha definit el polarisme com un himalaisme horitzontal. No vas a pujar amb alçada, però sí que recorres una distància a nivell horitzontal, però més o menys els costos són molt similars, l'equipament a nivell de material també, i la preparació que necessites moltes vegades també és o pot ser fins i tot superior. Si vostè va començar un any abans? Sí, t'has d'entrenar, sobretot perquè saps que estaràs arrossegant durant uns dies tot un trineu que pesa, pot arribar fins a 100 quilos, on portes tot. Allà vas que no tens, no podràs trobar botigues per anar comprant el menjar, ni llocs per poder dormir, sinó que has de portar la tenda, el fonet, els sacs de dormir, tot el material que aniràs menjant, de manera que has de portar-ho tot i haver-ho preparat amb antelació, també. Vostè va estar 9 dies fins al Pol Nord, ara ens explicarà des d'on va sortir i tal, va fer 111 quilòmetres i anaven 4 persones. Sí. Anaven l'Eusebio i el Santiago, que vostè en parla en el llibre, que es van conèixer per aquesta expedició, i després el Ramon, que era un guia experimentat, que ja havia anat al Pol Nord diverses ocasions. Sí. Com s'ho fa un? És un gran risc, no? Anar al Pol Nord amb 2 persones que no es coneixen de res i que, bueno, poden passar situacions límit, no? Totalment, i a més que tampoc no saps ni quina experiència pot tenir aquests components, ni si tampoc tindran alguna malaltia o alguna deficiència a l'hora de poder fer ruta. Com van coincidir? Com va ser la... Sobretot va ser arrel una mica de les noves possibilitats que s'han obert per arribar al Pol Nord. Abans era un lloc on només s'hi podia accedir si feies una expedició, diguem-ne, integral, que en diuen, que és des de qualsevol punt de la Terra que voregi el Pol Nord i des d'allà salten, o sigui, des de Groenlàndia, des de Canadà o des de Rússia. Aquesta distància sol ser uns 1.000 quilòmetres i, clar, és una expedició molt més costosa,
tant a nivell de diners com a nivell de temps. També solen estar-s'hi ben bé 2 mesos, però a més també cal una preparació prèvia molt més gran, no? I un trencagels, entenc, no? No, això es fa a peu. Ah, es fa a peu? Sí, a peu. Hi ha altres maneres d'arribar-hi, com un trencagels, però això és a l'estiu, quan el gruix del gel és menor, i llavors són trencagels que surten o de Rússia o de Noruega. Però, clar, la gràcia és potser arribar-hi a peu com els primers exploradors. I Piri, en concret, ho va fer des de la punta nord de Groenlàndia, va trigar 2 mesos i va després tornar. Ara, actualment, hi ha una manera molt més senzilla, gràcies sobretot als russos i a la Guerra Freda, no? Ara, actualment, hi ha unes bases que els russos abans tenien disseminades per tot l'Àrtic, que eren bases espia, que amb la Guerra Freda es van acabar. Des d'aleshores ja no es necessitaven més, però una d'aquestes es va utilitzar per poder plantar-la cada any. De fet, és una base que està a la deriva, es planta sobre el gel, però només durant un mes. És el mes d'abril i a finals d'abril, principis de maig, ja es treu altre cop, i allò és com si diguéssim un camp d'avançada perquè hi puguin aterrar els avions i a partir d'allà poder accedir més fàcilment al pol, que sol estar a uns 100 quilòmetres. Si vostès van anar en aquesta base militar russa, ex-base militar russa, i des d'allà van sortir a peu. Des d'allà, de fet, com que està a la deriva a la base, vol dir que el gel de l'Àrtic s'està movent constantment. Per tant, un va canviant la seva situació. Sempre. Si tu tens un GPS, veus que s'està movent i poden arribar, doncs, per exemple, nosaltres hi havia algun moment en què s'estava movent 500 metres per hora. De manera que, si miràvem la nostra posició, al cap d'una hora estàvem 500 metres més enllà, no? I és per les corrents marines que van per sota o els vents que està movent la placa constantment. I, esclar, en aquell moment que vam arribar nosaltres a la base de Borneo, estàvem massa a prop del Pol Nord, de manera que havíem d'anar cap al sud, perquè nosaltres vam anar a fer l'expedició que se'n diu d'últim grau, que és de fer del grau 89, si l'equador és el 0 i el Pol Nord és el 90, doncs el 89 al 90 van fer un grau. És aquest, que són aquests 111 quilòmetres. Però estàvem massa al nord, de manera que vam agafar un helicòpter i ens va portar fins just l'inici del grau 89. I amb els seus companys, l'Eusebio i el Santiago, que també van voler fer el mateix repte que vostè, es van conèixer a la base? Ens vam conèixer, de fet, a Svalbard, que era d'on vam sortir. Des de Noruega, agafes un petit vol fins a Svalbard, que és aquest petit arxipèlag que hi ha entre Noruega i Groenlàndia, i és des d'aquí que l'avió rus va sortir fins a la base. I esclar, ens vam conèixer allà. I com va anar la relació? Van viure alguna situació límit? Molt bé. No, afortunadament no. Hauria pogut passar també. Realment, el fet que sigui una expedició d'últim grau, que no sigui tota la integral, també fa que el risc, com si diguéssim, està més ajustat i és més difícil que et puguin passar coses. Però sí que les típiques tensions aquestes del repartiment de feines, perquè cadascú tenia una feina concreta a fer, quan arribaven, per exemple, i havien de fer el campament, doncs no van arribar a sortir tensions, però sí que, esclar, anaves veient que si haguéssim estat més temps, potser sí que ens hauríem d'haver posat més d'acord. I quantes hores caminàvem pel... Bueno, de fet, portaven esquís. Sí, anàvem amb esquís. Els esquís aquests de l'esquí de fons, no? Són uns esquís de fons una mica adaptats perquè, esclar, la rigorositat del clima també és molt més forta que no pas aquí. Llavors, has de portar un equipament molt més protegit, unes botes, per exemple, que són molt més amples i aguanten fins a 70 graus sota zero. Aquestes no t'hi caben amb un esquí normal d'esquí de fons, de manera que són uns esquís una mica més amples, amb pells de foca també per sota, per poder anar-se arrossegant i fer la fricció necessària per poder estirar després tu del trineu. I la roba? I la roba és una roba també especial. Abans s'utilitzaven les pells, ara diguem que ja no està tan permès poder caçar animals per poder utilitzar les pells, tot i que... Els primers exploradors anaven... Anaven amb pells. De fet, Piri, si va aconseguir arribar finalment al pol, és majoritàriament gràcies als esquimals que l'acompanyaven, els inuit, que li van ensenyar tant les tècniques com també tota la indumentària. Ell, a les fotografies, surt amb abrics de pell, igual que els que utilitzaven els mateixos esquimals. De manera que és gràcies a això que ell va poder arribar. Nosaltres actualment no podem fer servir aquestes pells, però sí el Gore-Tex, no? I portàvem una jaqueta d'aquestes, sobretot a fora, perquè t'has de protegir del vent. El vent és el... És el gran enemic. És el gran enemic. Nosaltres, per sort, vam tenir un temps molt bo,
feia molt de fred, però en canvi no feia vent, però sí que l'últim dia ens va començar a fer vent i realment notes molta diferència. Clar, tant que si ens hagués vingut de cara, per exemple, segurament no hauríem pogut acabar la missió. I aquest pèl que porta la caputxa? Això sí, això és l'única pell que és real i en aquest cas és l'únic que es permet portar perquè és imprescindible. Això és pell de coiot i és una pell tan fina, l'extrem dels pèls és tan fi que l'alè que surt de la boca i que es congela immediatament amb el fred que fa, no es congela aquí, sinó que desapareix. Desafortunadament, a mi no em va passar això perquè portava barba, normalment porto barba, però me la vaig deixar expressament llarga per sentir, doncs, potser més escalfor, no?, pensava, i això va ser el contrari. Justament l'alè que no es congelava aquí anava directament a la punta dels meus pèls i acabava amb una barba tota plena de boles de gel que fins que arribava a la tenda doncs, no es podien descongelar. I amb aquests materials no es passa calor en el Pol Nord? Es pot arribar a passar calor. Realment... O sigui, estar suant per dintre i a menys 40 fora. Exacte, pots estar a 40 graus sota zero, però si no t'has ajustat correctament la transpiració que el teu exercici físic està generant, pots arribar a suar. I aquest és el gran enemic de l'explorador polar, la suor, perquè és una suor que el que fa és quedar-se entre l'última capa, que és el Gore-Tex, i la capa interior, que és el jersei. I a mi em va passar aquell moment. Havia d'haver superat una cresta de pressió, perquè aquí en el pol et trobes que no és ben bé pla, sinó que de tant en tant trobes unes petites muntanyetes que són el xoc de les plaques de gel que llavors has de superar. Doncs, si te'n trobes de complicades, pots arribar a fer massa esforç físic i si no tens manera amb unes cremalleres anar-te obrint o airejar una mica més, doncs et pots arribar a congelar tota la suor i llavors això el que fa és xuclar tota l'energia que tens a dins. I què menjaven? Perquè ho portaven tot en el trineu. Sí, doncs... Entenc que havien de portar poc pes. Fèiem 2 àpats. I no sé si notaven els gustos o les olors. Les olors no. Justament és un lloc tan fred que realment trobes que tens problema de notar les olors. Però a nivell de menjar havíem de menjar coses molt calòriques, perquè aquest esforç físic que necessites tant per superar els desnivells com sobretot pel fred, perquè el teu cos necessita energia per generar calor, fa que les alimentacions aquí hagin de ser molt calòriques. Molt calòriques. O sigui, es crema molta caloria. Moltíssim. Nosaltres aquí, per exemple, una dieta mediterrània pot ser d'unes 2.000 quilocalories en estat normal i aquí amb activitat i al pol a 40 graus sota zero necessites fins a 4.500 quilocalories. O sigui que has de doblar, o més que doblar, el teu consum energètic. Quantes hores estaven en marxa cada dia? Doncs solien ser, depèn de com estàvem o no de cansats, i això depenia del terreny que ens trobàvem, podien ser entre 8 i 10 hores de marxa. Déu-n'hi-do. I llavors arribaven a un espai concret. A més, era de dia. Sí, clar. Per tant, s'havia de controlar bé l'hora per dir, bueno, ara ja hem de plantar la tenda. Exacte. I anem a descansar i a dormir. Llavors, a dintre la tenda, quina és la temperatura? Hi ha dues coses. Necessitàvem trobar, no és que arribéssim a un lloc concret, sinó que necessitàvem buscar dins d'allà quin era el lloc més adient per poder plantar la tenda, perquè necessitàvem sobretot aigua, que esclar, no la pots aconseguir del mar perquè és aigua salada, sinó que has de buscar uns llocs on la neu que ha caigut s'acumula i aquella neu és la que després podíem fondre i anava bé. S'ha de beure molta aigua, no? Moltíssima. Justament aquest fred el que fa és que et vagis deshidratant constantment. I durant el dia portàvem uns termos amb te o begudes calentes, que era el que quan fèiem parades tècniques cada 2 hores per poder menjar una mica de fruits secs, també bevíem el te i això ens ajudava a escalfar i sobretot hidratar-nos. Però era quan arribàvem al vespre i plantàvem la tenda que llavors era un continu d'anar fonent neu per poder hidratar tot el cos que no havíem hidratat durant el dia. I dins de la tenda, amb una mica de calor, i es posaven el pijama. No, de fet, allà la higiene és molt relativa. Realment, com que no tens manera ni de dutxar-te ni de rentar-te gaire, l'aigua és només per beure't, no és per netejar-te. De manera que ni en pijama ni res, simplement la roba interior que portàvem i cap al sac, no? I aquest gorret, sí, no? La diferència és que, així com amb els fogonets dins la tenda podíem estar 15 graus sobre zero,
quan trèiem els fogonets realment estàvem a 15 sota zero. I com que trèiem el cap dels 2 sacs que utilitzàvem per dormir, doncs això havia d'estar molt protegit i era per això que utilitzàvem aquests barrets. Està bé, està bé. I vostè en tot aquest viatge, clar, a l'arribar al Pol Nord, quina va ser la seva sensació? És una sensació... Té diferents matisos, no? Per una banda, una alegria immensa d'haver aconseguit tot l'objectiu, també. Després, la satisfacció enorme de veure que un somni d'infantesa s'havia pogut complir i estava viu per explicar-ho, com qui diu, no? I, per altra banda, també un cert sentiment de tristesa, perquè el Pol Nord, justament per aquesta deriva, és un punt que el trobes però després desapareix. Quan vam arribar al pol, justament, al cap de uns segons ja no hi era. Es va anar movent, o la placa es va anar movent, i va anar a parar fins a una esquerda, de manera que no vam poder accedir. O sigui que havíem estat en el pol-pol... Que és un ple d'unes mil·lèsimes. Sí, es mou constant, a no ser que tingui sort i aquell dia no hi hagi deriva, no? Però és una cosa vista i no vista. I, esclar, el fet d'haver trigat tant per arribar-hi i veure que se t'escola de les mans, doncs, fa una certa tristesa o ràbia, però és el pol, és la gràcia. I a l'aconseguir la fita no van tornar a peu, sinó que els ve... Vam utilitzar la tecnologia. Un helicòpter els va venir a buscar, cosa que fa 100 anys no passava. No, havien de comptar que havien de fer tota la volta, esclar. Sí, que és diferent. En el llibre vostè també apunta una altra qüestió, diguem, que des d'una perspectiva ambiental és important, que és com el canvi climàtic està afectant en el Pol Nord. Sí. On s'estan derretint, no es parla que dintre d'uns anys es podrà arribar amb vaixell. Sí. Amb un vaixell, no un trencagels, sinó amb un vaixell normal. Sí, sí, i de fet te n'adones sobretot quan estàs a la base, perquè aquesta base de Borneo, a part de servir per fer una mica de pont cap al Pol Nord, també serveix perquè investigadors i científics facin els seus treballs. I parlant amb gent d'allà, el que et deien és que havien anat veient que el gruix del gel, a una mateixa època de l'any, havia anat reduint-se cada cop més. De manera que calculen els científics que el 2030 a l'estiu ja no hi haurà gel, i és això que un veler qualsevol podrà pujar cap allà dalt i arribar al Pol Nord, que no hi haurà aigua. Clar, això també destirotarà tot l'ecosistema d'aquella zona i pot tenir també altres influències a tot el planeta. Tot i que hi ha països, els països del voltant, empreses, que ja estan esperant que arribi aquest moment, perquè el 40% de les reserves que hi ha de petroli i de gas al món sembla que estan en l'Àrtic. Sí, exacte. I, per tant, si aquell mar s'obre... Serà el que facilitarà tota l'explotació. L'explotació, i després també canviaran rutes comercials, perquè el canal de Suez potser deixa de tenir sentit, perquè la connexió entre Europa i el Pacífic pot ser molt més ràpida. Clar. O sigui que té unes implicacions geopolítiques impressionants. Totalment, tot això canviarà. De fet, el pas del nord-est i el pas del nord-oest, que fins ara s'havien aconseguit, però després de molts anys de paciència i realment més a nivell simbòlic que a nivell pràctic, ara actualment, si el desgel continua així, podran ser rutes marines que seran d'ús freqüent, amb tots els seus problemes. És un medi ambient molt fràgil, que si hi hagués algun desastre, com per exemple el de l'Exxon Valdez a Alaska, doncs podria acabar convertint aquella zona en un punt mort. De fet, en un viatge que vaig fer a Alaska també, justament a Nome, que és una població que està a l'estret de Bering, allà ja s'estava preveient de construir un port molt més gran justament per abastir tots aquests vaixells que començarien a fer el pas del nord-oest i connectarien directament la costa est i l'oest de Nord-Amèrica a través de totes aquelles illes del nord. Vostè fa aquests viatges, ha viatjat a diversos països del món i després fa divulgació. Intenta guanyar-se la vida fent divulgació d'aquesta diversitat del món. És possible, això, avui? Cada cop és més possible, però és més difícil també. Hi ha moltíssima competència i a la vegada també el món cada cop està més informat, de manera que la divulgació no és privilegi d'uns, sinó que és una cosa global i comunitària. I tenen sentit les guies avui? Perquè
Cada cop Les menys. guies de viatges, avui es troba tot molt més actualitzat i al moment per internet, no? Amb una tauleta o amb un mòbil, que no consultant una guia, que potser t'està explicant coses que... o hotels que ja no existeixen. Una altra cosa més important, potser, dins d'aquest també món més globalitzat i més en xarxa, és que la guia l'han escrit o una persona o un grup de persones. Llavors, diguem que el seu judici és únic. No tenen més explicació que la que puguin donar ells, mentre que en informació en xarxa, per exemple, totes aquestes webs d'hotels, de vols, de llocs específics, doncs centenars de persones, o milers fins i tot, hauran posat les seves recomanacions i tindràs unes recomanacions més fidedignes, potser, o, com a mínim, menys filtrades per una necessitat. Amb això s'ha d'anar en compte, perquè a vegades són els propis dels negocis els que introdueixen. Els pots distingir. Si n'hi ha molts de dolents i hi ha un que diu que és molt bo, doncs possiblement aquell és el propietari. I el somni per un divulgador, per un escriptor com vostè, per un fotògraf, és que li encarregui algun reportatge al National Geographic? Això seria realment un somni, sí. He tingut la sort de poder fer alguna cosa per les revistes d'història i de viatges de National Geographic, però esclar, diguem que la revista per excel·lència de viatges és, i continua sent, la National Geographic, la versió íntegra, no?, el magazine. I des que vostè va començar a viatjar ben jovenet amb l'Sleeping Car dels seus pares fins avui, en què l'ha transformat el fet de viatjar? Vostè és una persona molt diferent? Doncs, com a mínim, diria que el que ha fet és que molts d'aquells tòpics o idees preconcebudes que tenia sobre algunes parts del món s'hagin acabat trencant i ara sempre contempli les coses des d'una altra visió, des de la visió que necessita una descoberta, que necessita potser veure-ho per mi mateix, que no pas fer cas de totes aquestes possibles influències que et vinguin, que no deixa de ser que puguin estar tergiversades. Sí, voltant pel món també et fa mirar el teu món, el teu més petit, des d'un altre lloc, no? Exacte. Molt bé, Jordi Canal Soler, molt benvingut. Moltes gràcies per estar aquí aquest vespre a Barcelona Televisió. I bé, que el proper viatge vagi tan bé. Esperem que sí, segur. Gràcies.